Gràcies, senyora presidenta. Senyor Olano, a palabras necias, oídos sordos. Ho dic perquè avui s'ha alçat vostè molt faltón. Tal volta la tila se l'ha oblidat prendre a vostè. De fet, jo no considere que el País Valencià siga Cuba, com tampoc considere que el senyor Camps siga Fidel. Malgrat que els discursos del senyor Fidel Castro de vegades són molt més suportables que els del senyor Camps, perquè els del senyor Camps no se'ls creu ningú i de vegades se'ls hem de tragar en aquesta cambra i suportar. Però jo no cauré en la seva forma d'exposar així les nostres propostes, no cauré en la seva forma de ser faltón amb el meu grup parlamentari. Jo vull parlar de les nostres propostes. Vostè d'aquestes 61 propostes ha parlat de dos o tres. Jo voldria saber si de la resta està vostè a favor o no. Per exemple, de la protecció a les ocupacions evitant els acomiadaments massius o el control que se fa també a les grans empreses i les grans fortunes per a que justament no se cometen fraus com els que veiem moltes vegades en premsa. Vostè avui ací diu que el problema d'acceptar la nostra proposició és que nosaltres proposem inspeccions a aquestes grans empreses. Inspeccions. Si aquestes grans empreses no cometen ningú frau, no sé quin problema tindran en que siguen inspeccionades. I quan parlem de grans fortunes, veiem la crisi econòmica mundial i diem el treballador i treballadora que estan a casa patint en molts casos aquests acomiadaments, no formen part d'aquestes grans fortunes. En canvi, aquestes grans fortunes són les que ens han dut a la situació que vivim avui ací, a nivell mundial i al País Valencià. Per tant, entenem que la realitat hay que abordar-la molt més enllà de les paraules buides de contingut que el Partit Popular ens té acostumat a nivell estatal i ací al País Valencià amb el seu despotisme constant. De fet, vostè abans parlava que el PP està acostumat a sortir de les crisis econòmiques, una crisi econòmica que qualsevol expert qualifica d'un error del sistema capitalista fomentat per les polítiques neoliberals. A vostè li sona això? Al Partit Popular li sona el neoliberalisme o el capitalisme? De fet, són les polítiques que practica el Partit Popular. De fet, és el sistema capitalista el que fomenta el Partit Popular. És a dir, una crisi econòmica mundial que se sap que és per un sistema que està acabat, que té caducitat, que ha sigut un gran error i que ha provocat la situació actual, ve del sistema capitalista i de les polítiques neoliberals que ací al País Valencià venen de la seva mà i de la mà del Partit Popular. Per tant, sortir de crisis econòmiques? No. Vostès no van sortir de cap crisi econòmica. Vostès van parxejar crisis econòmiques que han derivat en una crisi mundial com la que tenim avui ací. Parla de noves mesures reals, de l'economia real, de les persones de carn i os, però en les seves propostes res de res. Més de lo mateix, i només que hi ha que anar-se'n al llibre de pressupostos o fins i tot a aquestes grans mesures que proposa avui per a veure que no hi ha res nou. No hi ha noves mesures per a aquesta situació, una situació que sí que és excepcional i que hi ha que abordar en mesures reals, d'economia real i de persones de carn i os. Diu que són responsables del 80% de la creació del treball en l'Estat, però tampoc no diu que són els responsables de pujar la mitjana estatal en els índexs d'atur. De vegades hi ha que apuntar-se les xifres que venen de cara i les que no, perquè aleshores no estarà abordant realment la situació. No mirem cap a l'altre costat, no comencem aquesta proposició no de llei per abordar solucions a la crisi econòmica, no venim ací i posem el Consell insta al Govern de la Nació a que prenga urgentment les decisions que així se contemplen. Nosaltres entenem que aquí no podem tindre un desgovern. No podem exigir al Govern que faça deures quan així no se fan.
El Partit Popular sempre mira cap a altre costat en aquestes qüestions, sobretot en les que nosaltres plantegem i que avui vostè no vol recolzar perquè venen a parlar directament de treballadors i treballadores i de les persones de car i os que vostè mencionava. Miren cap a altre costat constantment i és mostra d'això que sempre porten proposicions per a que treballen per vostès. Aquest govern no treballa, aquest govern fa un desgovern i no té cap alternativa ni mesura nova, ni parla directament amb la gent. Nosaltres volem mesures que parlen de la gent, de les persones aquestes, de les rendes més baixes, els més necessitats, Vostè vol que el fill de qualsevol bancari de grans empreses i de grans fortunes se deduïsca també els impostos. Nosaltres parlem de que la gent que no té uns ingressos que arriben a 15.000 euros se puguen deduir, per exemple, el 45% dels impostos de l'IRPF. Vostè parla per a tot el món, però en realitat va a fer efectiva polítiques per a uns pocs. Nosaltres volem parlar avui dels nostres deures, de la nostra crisi i també d'aquest govern que avui per avui no ha fet els deures i sembla ser que no pretén fer-los. Moltes gràcies.